Bon dia a tothom. Procediré a donar lectura dels elements essencials dels principals articles que conformen la part dispositiva del decret 129/2014 de 27 de setembre de convocatòria de la consulta popular no referendària sobre el futur polític de Catalunya, que es dicta d'acord amb el que disposa la llei 10/2014 de 26 de setembre de consultes populars no referendàries i d'altres formes de participació ciutadana. Article 1. Convocatòria. Es convoca la consulta sobre el futur polític de Catalunya que tindrà lloc el dia 9 de novembre de 2014. Article 2. Objecte. L'objecte de la consulta és conèixer l'opinió de les persones cridades a participar sobre el futur polític de Catalunya, segons els termes de la pregunta recollida a l'article 3, amb la finalitat que la Generalitat pugui exercir amb ple coneixement de causa la iniciativa legal, política i institucional que li correspon. Article 3. Pregunta. En la consulta es formula una primera pregunta i una segona de successiva, en els termes següents. A. Vol que Catalunya esdevingui un estat? Sí. No. En cas afirmatiu. B. Vol que aquest estat sigui independent? Sí. No. Únicament es pot respondre la pregunta de la lletra B en el cas d'haver respost sí a la pregunta de la lletra A. La consulta es formula en les llengües oficials a Catalunya. Article 4. Persones que són cridades a participar. Són cridades a participar a la consulta sobre el futur polític de Catalunya les persones que siguin majors de 16 anys el dia de la votació presencial i A. Que tinguin la condició política de catalans. B. Que siguin nacionals d'estats membres de la Unió Europea que acreditin un any de residència continuada immediatament anterior a la convocatòria de la consulta. C. Que siguin nacionals de tercers estats que acreditin residència legal durant un període continuat de 3 anys immediatament anterior a la convocatòria de la consulta. Els catalans residents a l'estranger i els nacionals d'altres estats esmentats a les lletres B i C han de manifestar llur voluntat de participar en la consulta. Article 5è. Modalitats i període de votació. 1. Les modalitats de votació són la votació presencial ordinària i la votació anticipada per dipòsit. 2. La votació presencial es farà el dia 9 de novembre de 2014. 3. La votació anticipada per dipòsit es durà a terme entre els dies 20 i 25 d'octubre de 2014, amb dos inclosos. Article 6è. Organitzacions interessades. Les organitzacions socials o professionals interessades a formar part del procés de consulta poden presentar la seva sol·licitud davant la Comissió de Control fins al 13 d'octubre de 2014. Disposició final. Aquest decret entra en vigor el mateix dia de la seva publicació al Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya. Barcelona, 27 de setembre de 2014, Artur Mas i Gavarró, president de Catalunya.